El so. El dones per suposat. La pluja. El bosc. El silenci. Les paraules que t'emocionen. T'estimo. Però no tothom hi sent de la mateixa manera que tu. Arreu del món hi ha persones de totes les edats i condicions que presenten problemes auditius i vestibulars. Persones que no poden gaudir del món amb tots els seus sentits. Elia, per favor. Ferran, però que divertit això. Persones que pateixen en silenci. Ara tindrem d'anar a veure l'avi, a veure si encara va. I arriben a sentir-se aïllades. Però gràcies a tu, això pot canviar. Perquè amb el grau en audiologia general aprendràs a treballar en entorns clínics, tecnològics i d'innovació per millorar la qualitat de vida de les persones. Col·laboraràs amb metges otorrinolaringòlegs, logopedes, audioprotesistes i realitzaràs des de proves audiològiques bàsiques fins a implants coclears. Gràcies a tu, moltes persones podran tornar a gaudir de les petites coses, de les no tan petites, de la gent que estimen, de la vida que es mereixen. Perquè tu els pots ajudar. Grau en Audiologia General. Facultat de Medicina. Universitat de Vic. Universitat Central de Catalunya.